Rafael Buñol va a celebrar la seua cita anual amb la tradició, amb la celebració de la seua festa en honor a Sant Antoni, una festa molt arrelada en el municipi on de nou el foc va ser protagonista amb la crema de la foguera i la coeta en la que van participar els veïns de la localitat. Menuts, majors, jovens, gent de totes les edats, avui perquè és el dia més especial de Rafael Buñol. És el dia on se pot veure com ja la flama de la foguera, de la nostra foguera, està encesa, on ja s'olora foc, on ja s'olora pólvora, i este dia s'espera 365 dies a l'any en què plegue. I per tant, avui, que és el nostre dia més identitari, tots estem esperant a gaudir de tot. La festa començava amb la recreació de les temptacions de Sant Antoni en el desert, amb un correfoc des de l'església fins a la foguera. Seguidament va tindre lloc la crema de la foguera, a la que, com és tradició, els veïns i veïnes van donar tres voltes al seu voltant. Du molt de temps, fa molts anys que s'està celebrant, i la constància que tenim és que de 1720 tenim constància del sello que tenia Sant Antoni a la parròquia. I després tenim aquesta festa, és una festa que ens enxunta a tot el poble, de tot tipus d'edats, en tot tipus d'actes. Centenars de persones s'aproparen després al nou coetòdrom que estrenava aquesta localitat de l'Hortanot per gaudir d'una tradició que està més viva que mai. La gent de fora cada volta s'acosta més perquè la gent del poble convida. I el que sempre dius, quan la gent de fora veu aquesta festa, la gent repeteix. Per què? Perquè avui és un dia de moltíssima felicitat, de moltíssima il·lusió i de moltíssima diversió. El foc de nou va plenar Rafael Buñol per fer assabentar a tota la comarca que gore gore visca Sant Antoni.